companys, camarades tios. El ninja diu, ahir, ma mare, em va dir que li havien tornat a deixar el full dominical a la bústia. No permetrem que les fantasies retrògrades i místiques de 4 fanàtics malfollats perjudiquin l'ànim del poble català i intentin imposar-li aquesta pretesa moral. S'ha de follar per un tubo, amb condó, no sigueu burros. Tot i que per alguns hauria de ser deure, l'eutanàsia és un dret. L'avortament també. Déu és un cagarro. M'agraden més les nimfes nimfòmanes del bosc, però com que no existeixen em cardo, igual que us cardeu vosaltres. Mireu, desgraciats, això és el que heu aconseguit.